Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. Barcelona escollida Capital Europea del Voluntariat 2014. La ciutat de Barcelona ha estat escollida Capital Europea del Voluntariat 2014. L'anunci s'ha fet en un acte celebrat al Parlament Europeu a Brussel·les, coincidint amb la celebració del Dia Internacional del Voluntariat. El passat 3 d'octubre, l'Ajuntament de Barcelona i el Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat van defensar conjuntament a Brussel·les la candidatura de la capital catalana. Aquesta és una iniciativa del Centre Europeu del Voluntariat. L'objectiu de la capitalitat és promoure el voluntariat en l'àmbit local mitjançant el reconeixement dels municipis que donen suport i mantenen una estreta col·laboració amb entitats i organitzacions que promoguin l'altruisme. Felicitem-nos, doncs, que s'hagi escollit Barcelona, que ja compta amb un ampli historial d'accions de voluntariat.